Hola, soc Pere Gaviria i faig feines de presentació al DA, de la inauguració, de la Cloenda i també d'alguns directors que visiten el festival. I justament us vull recomanar una pel·lícula d'una de les direccions que m'ha tocat presentar, que és la de Jukka-Pekka Bälkkäpä, es diu The Half Escaped, i és una història de dos joves, podríem dir una mica al marge de la societat finlandesa, que justament aquesta és la part que em sembla més interessant, que planteja una història de dos ninis, però de Finlàndia, que és un país que per nosaltres sempre ha estat un país modèlic en el seu estat del benestar, en la seva educació, i ell justament és una pel·li molt ben narrada, amb molta acció, que passen moltes coses, però al mateix temps té un transfons polític i econòmic perquè està plantejant que aquests ninis finlandesos ja no són molt pocs, sinó que cada vegada en són més, i que ells també, en els països nòrdics, comencen a tenir unes polítiques neoliberals que estan d'alguna manera carregant-se l'estat del benestar.